canya de pescar. Una canya de pescar. Una ola que tu adivina. Queda molt per arribar al mar. 1.400 quilòmetres. I collons, quina platja. I no ens queda ni una gota d'aigua, eh? I tu te l'has beguda fins al final. Ai, és que tenia set. Si almenys pogués resignar-me a estar sola. Vull dir, anar xerrant sense que ningú m'escoltés. Poesia! Oh, poesia, que terrible! No, terrible! Jo vull ser del Barça! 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 Escena 50, caldo de gallina. El sol es pon com una mandarina pansida plena de forats. Però la lluna apareix més dona que mai. Ja, però papa, és que jo tinc ejaculació precoç. Això no és cap problema, home, no! Sempre que puguis ejacular unes 50 vegades seguides, eh? Hòstia, papa! Aixafat, sí. Digue-m'ho a mi, que el cul se m'enganxa al cap. Què? És una merda. A la merda!